Bauxa a Felanitx. Canal 4 Televisió va a les millors festes verbenes i per verbenes i festes i rebel·les les que han tingut a Felanitx durant 100 anys, perquè se fan 100 anys de les grans verbenes que jo considero que poden bastar de les millors verbenes d'Espanya sense cap dubte, perquè per aquí han passat uns artistes extraordinaris. Avui mos ho passarem molt bé aquí en el Parc de la Torre de Felanitx. Bauxa a Canal 4 Televisió a Felanitx. Bauxa a, som allà on hem de ser, i havien de ser aquí, en aquesta nit de l'art, entre altres coses, perquè s'ajunten un grapat de coses aquest fantàstic poble com és Felanitx, i som en la bellesa na Catalina Soler, aquí li donem les gràcies per ser rebuda. Catalina, quina passada, anant pels carrers, disfrutant de l'ambient, de la gentada. Bueno, quina alegria i quin orgull, no? Sí, és verdaderament un orgull felanitxer aquesta nit. Ja fa bastant d'anys que se va posar en marxa, en el seu moment, quan jo era en aquell moment ja bellesa, però s'ha consolidat i la veritat és que per jo és un orgull molt important. Avui no comptàvem amb aquesta pluja que ha fet tan important i tan intensa, mai m'ho havia passat, però bé, així tot la gent ha participat, la gent ha col·laborat i la gent també ha vengut a visitar. Hem d'agrair també a tothom que ve de fora a visitar-ho, perquè si per molt d'esforç que féssim des de Felanitx no tinguéssim ningú que vengués d'altres municipis a visitar el que el Felanitx, la nit de l'art, no seria el que és. Per tant, és un dia per gaudir, per treure l'orgull felanitxer. M'has de permetre, bellesa, dir-te que duus un vestit preciós. Jo quan m'he quedat sorprès quan he dit que és una Catalina Soler, una passada, vas superelegant. Moltes gràcies, però és que has de saber que és de la dissenyadora que ha fet el seu desfile aquí a la plaça de Serraval, de Naina Bernassem, que per tant és felanitxera, que va estudiar disseny, i quan l'any passat va exposar, jo li vaig dir, l'any que ve me vol fer vestit del dia d'espregó i la nit de l'art, i m'ha dit sí. Per tant, és un disseny, és una falda i un top feta per una felanitxera. Oh, que bé, quin orgull. Catalina, a part de la nit de l'art, sempre s'ajunta en el que són les verbenes, les rebel·les de Sant Agustí. 100 anys, i jo diria que de les millors rebel·les i verbenes d'Espanya s'han fet a Felanitx, perquè jo he vist cartells des dels anys 60 i dels anys 50, he vist cartells de nom d'artistes número 1 mundials. Sí, efectivament és així. Penseu quan va venir Mecano, que xerren meravelles de Mecano, que dins el parc hi havia 15.000 persones, ara no ho podríem fer, perquè ara el tema d'aforament, el tema de seguretat és molt més important. I la veritat és que 100 anys seguit de verbenes a un municipi és una cosa molt, molt important, i a Felanitx ho hem aconseguit. Enguany també duim primers cartells, per exemple, normalment duim grups que venguin amb exclusivitat. Duim Amaral, que de Mallorca ve amb exclusivitat. Després duim una verbena una mica de música indi, que ara agrada molt, que ve a l'Ori Meyers, també amb exclusivitat. Per tant, anem duient grups bastant exclusius. I demà, que és la verbena de rock català, amb poques gràcies, que ja no tenim entrades fa més de 2 mesos. Per tant, la qual cosa és que la música també evoluciona. Ara ja en Julio Iglesias, que també va venir, ja no canta, Mecano ja no canta, l'Oreja Van Gogh, ara si gira o no gira, si gira... Diuen que tornarà a anar allà amb ells, però aquests artistes que dius, Julio Iglesias i tots aquests, que han passat per aquest poble, que això és una locura. Han passat tot per aquí, per tant, també ara duim aquests grups actuals que també canten aquí i que, per tant, és per nosaltres molta satisfacció. Molt bé, doncs, si t'apareix, vendrem amb tu ara en el Parc de la Torre i enhorabona, molt d'anys i visca Sant Agustí, visca Felanitx. Visca, moltes gràcies i sí, ara anirem a festa. Gràcies. Gràcies, bellesa. Són 100 anys plens de cançons que molts han fet batallar. Feia fresqueta, però ara mateix fa una calorada. Ha vengut gent, com us deien, des de Córdoba, Córdoba bonita, ¿verdad? Bueno, ojo, mira. Ha vengut gent de per tot.
Però aquí tenim en aquestes precioses falanitxeres que mos conten què és el que veurem ara, perquè això és un acte simbòlic molt especial i és un orgull pels falanitxers i falanitxeres, no? Pues sí, com bé deies, és que fa 100 anys que se va fer la primera verbena de Falanits i avui és com el record de la primera porta que hi havia en el parc de Falanits i contaran un poc d'història, els grups més importants que han passat per aquí i bueno, supos que serà molt bé. Per aquí han passat que si Mecano, que si Julio Iglesias, que si Isabel, els més grans del món, diria jo, més que d'Espanya. Eren les millors verbenes de Mallorca, venia gent de tot poble, de fora, i estava superbé, s'ho curraven molt, la veritat, és que sí. Molt bé, i després festa, quan toca, no? Perquè aquí, a Falanitx, la festa és grossa. Sí, aquí sempre hi ha verbena tot el vespre i, bueno, la veritat és que està molt bé. Bauxa a Falanitx, nit de l'art, 100 anys de verbenes, de revel·les, de les millors festes d'Espanya, amb el seu orgullós regidor de festes, que és Antoni Penya. Toni, ara disfrutarem d'un acte simbòlic molt especial per falanitxers i falanitxeres, no és així? És així, enguany fem un homenatge, fem 100 anys i hem preparat una producció per rememorar aquests 100 anys de gran èxit i vos convidam a tots a disfrutar d'aquesta gran verbena que disfrutaran tant joves com vells. Hi ha una gentada a tot el poble, la nit de l'art, els carrers, l'ambient, el bon rotllo, xerrant clar, com diu el meu amic Changuito, tothom. És així, s'ha juntat el pregó, la nit de l'art, que sempre és molt potent, i com no les verbenes. Per Falanitx les verbenes són algo únic i ja com pot veure el públic respon i estem aquí encantats de seguir col·laborant i seguir fent les millors festes de Mallorca. Toni, tu com a regidor de festes, quan saps que històricament 100 anys de verbenes, les millors verbenes d'Espanya han estat les de Falanitx i han passat artistes número 1 mundials, quina pressió, no? Era així, era difícil, és una responsabilitat. Jo soc molt jove, tinc 30 anys, però és veritat que quan te poses a preparar i que te contin coses i descobrir coses, la veritat que el repte és molt gran perquè Falanitx, com bé has dit, antigament, jo crec que ara també, però antes era l'únic, inclús m'han dit que hi havia artistes que eren ells que demanaven per venir en aquestes verbenes. Pots estar segur, ho sé per managements jubilats ja, que m'han comentat anècdotes i històries, i és així, I enhorabona, molt d'anys, i visca Sant Agustí, visca Falanitx, i anem a disfrutar d'aquesta gran festa. Moltes gràcies, que disfruteu tots, com bé has dit, visca Sant Agustí, visca Falanitx. Gràcies, Toni. Falanitxers, han donat el sus a Sant Agustí 2025 amb un excel·lent pregó. Havíem de recordar d'una manera emotiva els 100 anys d'una verbena. I per tant, res millor que fer una rèplica de la porta morisca que teníem. Només vos dono un suggeriment, no s'hi pot entrar. Vos hi podeu fer moltes fotos, però no entrar. L'entrada principal és perquè jo havia estat sempre. Però com sempre, quasi sempre havia estat. Falanitxeres i falanitxers, disfruteu Sant Agustí com sempre heu fet i com sabeu. Ensenya responsabilitat, però que ningú molt llevi el nostre orgull falanitxer. Molt d'anys. Bauxa a 100 anys de verbena, 100 anys de festa, 100 anys de bona música que ara escoltarem en la banda municipal de Falanitx, que va capdavant d'aquesta comitiva de les autoritats, de les Fuerzas Vivas, i a continuació veurem que aquí hi ha una festassa. És una passada al poble de Falanitx, amb aquests 100 anys de verbenes, de revel·les i també la nit de l'art. Ara som en el Parc de la Torre. Bauxa, Canal 4 Televisió, 100 anys de verbenes, de les millors verbenes del país. Han estat aquí a Falanitx i xerràvem amb falanitxers i falanitxeres que estan disfrutant i que coneixen perfectament aquesta fantàstica història verbenera. Un falanitxer de pro és el nostre amic Jaume. Jaume, bon vespre. Bon vespre.
Aquí m'imagino que en aquesta parc de la Torre has viscut més d'una verbena d'aquestes guapes, no? Guapes, les hem obertes, les hem tancades i podríem contar 40.000 històries. Com a falanitxer, deus estar orgullós de 100 anys de verbena pionera a Espanya. Sí, a més eren verbenes, aquí se feien aquestes verbenes que no hi havia lloc més, és a dir, no se feia altre poble, no se feia tan sol ni ciutat hi havia, el que se muntava aquí abans. Ara segueixen sent unes bones verbenes, el que passa que ja hi ha llocs que ja se fan més coses ja per escudes. Abans això era únic, irrepetible. Molt bé, idò, a disfrutar d'aquests 100 anys de verbenes amb aquesta festa sensacional en el teu poble. Moltes gràcies, molts anys per tots. Salut. Lo millor de ses verbenes són ses verbenes d'aquí, de Felanitx. 100 anys de verbenes, Sant Agustí. Atenció, som en el parc de la Torre i aquí es compta enrere per aquest ensús en aquesta gran festassa, la verbena de ses verbenes. Clar que sí! A veure, en quin altre poble poden trobar grups en el mateix escenari com Antonio Machín, Los Jabaloyas, Dúo Dinámico, Camilo Sesto, Julio Iglesias, Mecano, Bisbal, Chenoa, Sabina, Estopa, on? No ho troben enlloc, això? I també no podem oblidar el talent local, grups com els Black Cats, els My Star, Zorris, Camo i els Ipods, que sabíeu que els Zorris i els Ipods tenen un pique, a menys qui en fa més de verbenes, Els Zorris en duen 17 de seguides, 17, Però els iPods encara són joves, encara veurem, però sabeu què és el més important? El més important no són els grups, el més important sou tots vosaltres que les fa possibles, Un fort aplaudiment per vosaltres! Això és una festassa, 100 anys de verbenes, però alerta, aquí tenim, això són les taures de falanitxeres. Bueno, què estàu fent aquí? Estem jugant al mentider. El mentider, què tal? Qui guanya? Ha guanyat la Paula. Paula, home, sense fer trampes, no? Que t'hem de veure aquí a la televisió. Paula, és d'aquí de Felanitx? No, D'on sou? de Barcelona. De Barcelona. I què vos pareix aquests 100 anys de les verbenes de Felanitx? Per aquí han passat els més grans artistes d'Espanya de nivell internacional. Què te pareix? Em sembla estupendo. Ens ho estem passant molt bé. Sí, sí. No, ja ho veig. Veniu a les verbenes a jugar a cartes. Exacte. Com sou a Barna, Com és? Deia que li dona una vibra una mica espanyola. Sí, muy típica l'Spanish, sí, llavors veig. Una mica, així de... una mica. Molt bé. I a disfrutar de Felanitx i de Mallorca. D'acord? Gràcies, adéu. Quan hi ha una bona ruixada, no basta esperar que passi. Hi ha coses que podem fer per protegir-nos. Assegura casa teva i talla el subministrament de llum, gas i aigua. No circulis per torrents o zones inundables i no hi aparquis. Evita desplaçaments innecessaris i segueix sempre la informació pels canals oficials. Davant una dana, la prevenció és la millor protecció. Davant una tempesta forta, no improvisis. Actua amb seny i protegeix-te bé. Govern de les Illes Balears. Bueno. Hola, mem. Hola, què tal? M'he deixat jugar amb altres. Això que és el València. Sí? Com no? Qui va guanyant? ¿Vas ganando, vas perdiendo? Vamos 0 también. Es que está 1-0. Bueno, pues venga, Bar, que empiece. Vamos a empezar ahora. A ver. Bueno, atención. Penalti para el Madrid. Sí, digo... Bueno, esto vamos a tener que revisarlo por el bar. El bar de la esquina, pero a ver. Así es. Estás concentrada tú, Sí, claro. Todo el tiempo. Bueno. Os vamos a dejar aquí que disfrutéis del futbolín en Felanitx, que son las verbenas. 100 años. Ho estic fent per ajudar-te, tu, Benvingut dels 100 anys de Felanitx, Molt bé, salut, molt d'anys. Heu vingut antes. De meva manera, Heu vingut antes. Sí, moltes festes. Ai, com lo sabemos, Oh, vos estàs despistat.
100 anys plens de cançons que molts han fet batallar. Bueno, amem aquest ventall que posa... Què posa? 100 anys de verbenes de Felanitx. Sou d'aquí, del poble? Sí, tota la vida. Quina passada, no? 100 anys de verbenes, quina festassa avui. Molt d'orgull, I molt guai. els papàs, els predins, tothom ha disfrutat d'aquests 100 anys, no és així? Sí, hem vist allà padrines que disfrutaven de veure el cartell, que segurament era d'abans. Molt guapo. Molt bé. Per veure això. I avui aquí, al Parc de la Torre, una passada. I aquesta que riu tot el temps. És que és molt divertit. És molt divertit. Perquè jo no me crec que ja estigui a verbenes i que es feien 100 anys, no sé, és molt heavy. Sí, 100 anys, 100 anys. I de res, nines, a disfrutar d'aquesta vespre i d'aquest Sant Agustí a Felanitx. Igualment. Igualment, que vagi bé. Bona nit, adéu. Aquí tenim els lotes que s'ho estan passant bomba, no és així? En aquesta festassa celebrant els 100 anys de les verbenes de Sant Agustí de Felanitx, no? Sí. Havíeu vengut ja a altres festes, altres verbenes per Sant Agustí? Tots els anys som d'aquí, de Felanitx. Sou d'aquí del poble, orgulloses, m'imagino, perquè aquí ja els papàs, els predins i els repredins, no? Sí, òbviament. Molt orgulloses de Felanitx. Molt bé, i avui sé que hi ha una festassa i anem a disfrutar d'aquesta festa que tenim aquí en el Parc de la Torre de Felanitx. Estàs ben contenta, tu, eh? Sí. Estàs empegueïda. Sí, molta vergonya. Molt bé, tu què noms? Mar. Mar. Sí. I tu? Iria. Iria, que guapo. I tu? Maria. Maria. Molt bé, donines, a disfrutar. Gràcies. Que bo tenien en Valentín Mendoza. Mira la bellesa que surt per allà. Quina passada, com estàs, estimat amic? Molt bé, content i sempre un ple veure't, Manu. I a més, quan són festes, millor encara. Però damunt, la verbena és les verbenes, no? Clar. Perquè tu saps perfectament que 100 anys de verbenes de Sant Agustí i per aquí han passat els més grans. Sí que és cert. I a més, com a felanitxer, he de dir, Manu, que és un plaer veure com tots els pobles sempre les verbenes de Felanitx té un sentiment especial, una manera de viure-les molt especials i que, a més, jo que he participat de les verbenes, jo que he tingut l'oportunitat d'estar a l'escenari de les verbenes, puc dir que pels músics de Felanitx és una oportunitat de viure en dignitat la música i de disfrutar d'un espectacle i d'un escenari molt peculiar com és de les verbenes de Felanitx. És un orgull, és un orgull. Exacte, Manu. Saps perfectament que encara sones i molt a Ràdio Murta, eh? Sé que passa gràcies a tu, Manu, així que mai l'agraïment meu serà suficient per lo que fas per nosaltres i per jo en particular en el món de la música de Mallorca. Valentí, mos grada lo bo i mos grada lo nostre. Salut, molts d'anys i molt content de veure't, amic. Un plaer, com sempre, Manu. Som en el Parc de la Torre, aquí a Felanitx. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo lo estáis pasando? Acabamos de entrar, nos lo pensamos pasar fantástico. Hola, mamá. A divertir-se, a disfrutar. Aquí som en la jovenalla que mos trobam en el Parc de la Torre a Felanitx. Bé, nines, com ho estàu passant en aquest dia d'avui? Bé, molt bé. Amén, què noms tu? Jo, Marta. I tu? Andrea. Andrea, i tu? Sara. Sara, i tu? Fran. Sou d'aquí del poble? Sí, ella és Ella no, n'hi ha que sí, n'hi ha que no, però tothom aquí és benvingut, no és així. 100 anys que duen fent festes i de ser grosses aquí. Els papàs, els predins, els repredins s'ho han passat bomba. I ara vos toca a vosaltres. Sí. Hombre, claro. Fiesta. Bueno, ¿te gusta a ti lo que es la verbena, Sara? Sí. Lo que no son verbenas. Sí, lo que no son... Pues va bé tot, tu també, no? Sí. Tu tens cara de que vols que te faci preguntes molt complicades, sofisticades i compromeses. No. Segur que no? Seguro. Molt bé, vinga, nins, a disfrutar d'aquesta festassa que tenim a Felanitx. Adéu! Aquí som, Bauxa, hola, bon vespre. Aquí estàu, ¿esto qué es? ¿Como el descanso del guerrero, a què? Una mica sí. Ja tenim una edat i hem de descansar una estona. Aquí vos heu pegat més d'una marxa, Sí. 100 anys de verbenes, ja me diràs.
Nosaltres només 99. Ah, està bé. Ei, escolta, pareixes molt més jove. Sí, però les aparences enganyen. Molt bé, ho esteu passant bé per aquí, que estàu molt empegueïdes. No? Estàu bé per aquí? Estàu disfrutant de la ballada i de la revetla? Sí? Molt bé, doncs seguiu disfrutant. Vinga, bona nit. Ella volia sortir a la tele, Ella sí, saps? Ha fet així com que xerràs per mòbil i el mòbil estava fora bateria, és a dir... Sí. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo lo estáis pasando? ¿Cómo ho esteu passant en aquesta festassa, en els 100 anys de les verbenes de Felanitx, quasi res? Molt bé, està increïble. Sí. Sou d'aquí del poble? No, de Palma. De Palma. Són de ciutat, però reconeixem que aquí s'han muntat uns fiestons que no vegis, no? Una passada, sí. Increïble. ¿Ho estás pasando bé, tú? Súper bien. Sí. Pues nada, pues a seguir disfrutando de la noche aquí en el Parc de la Torre Felanitx. Moltes gràcies. Bauxa, Canal 4 Televisió, Felanitx, Sant Agustí, 100 anys de verbenes. Bé, amb qui xerram? En Irene, Irene, d'on ets? de Cala Morada. De Cala Morada. Festasses que s'han fet aquí durant 100 anys, que els teus papàs, els predins, se cert que han passat per aquí també. Sí, els meus petits són felanitxers i han passat per aquí molt de Ah, sí? És a dir, tens genètica del poble? Sí. És un orgull, no? 100 anys de verbenes i amb tanta gent. Ara estem escoltant en Julio Iglesias, número 1 mundial que va passar per aquí, com altres grossos. Sí. Molt bé, idò, t'ho estàs passant bé avui? Sí, me lo manco. Molt bé, idò, segueix disfrutant de la festa. Totalment. Bona nit. Adéu, bona nit. Molt bon vespre, felanitxers i felanitxeres! Mare meva, com està? Com estàu? Benvinguts en aquesta gran festa. Avui és un gran dia per al nostre poble. Complim 100 anys de verbenes. I jo, com a bon felanitxer, que tots sabeu que jo som un poc llongatarro, però gràcies perquè sempre m'heu fet sentir molt d'aquí i jo m'hi sento molt d'aquí. Així que moltes gràcies. Jo això avui no m'ho podria perdre, perquè avui, en aquest escenari... Hem posat en el guió, vos animam a entrar a la pista, però ja hi sou a la pista. Fantàstic. Així que podeu ballar, podeu votar, podeu cridar. Això és una verbena i ens ho hem de passar molt bé, val? Celebrant també amb els protagonistes d'aquesta ballada aquests 100 anys que ens duran per totes aquestes dècades. Estau preparats? I fins aquí, Bauxa a Canal 4 Televisió, a Felanitx. 100 anys de Sant Agustí, 100 anys de verbenes. Lo millor de les verbenes són les verbenes d'aquí, de Felanitx.